es va dilapidar el patrimoni d'aquest club. President, escolti, si cada vegada que parlem de diners vostè es posa a plorar, aquest llibre no l'acabarem mai. Doncs l'hem d'acabar, Perquè en 3 dies és Sant Jordi, I hasta el Mas Tonto té un llibre, O sigui, mira, el Carles Reixac, el José María Minguillón, fins i tot els dels Cracòvia, tenen un llibre, que està ple de fotos. I val 18 euros, 3.000 pessetes de les antigues pessetes. No ens ho podem permetir, és un timo. Escolti, a mi em parlarà de timos que vaig fitxar l'Obermans per 6.000 milions de pessetes. 6.000 milions de pessetes? T'haurien de condemnar per crims contra la humanitat, no? Com el xileno aquell, el Pinocho. Va, per favor, hombre, no exageri tant. Escolti, per cert, ja li haurà trobat algun llibre a la Maria Lluïsa, suposo, no? Mira, Joan, m'he comprat El Cómico da Vinci, Se'm va dir que era un llibre sobre enigmes i assassinats del pintor aquell, Leonardo DiCaprio, Ah, molt bé. I quan li ha costat? Costat? Però què dius, indeseable? L'he agafat d'una cosa que li diuen biblioteca, Que me necessita 3 dies per llegir-lo i tornar-lo, I és gratis. Quan m'ho van dir, se'm va posar la pell de gallina. Encara hi ha esperança en aquest mundo. Però almenys li haurà comprat la Rosa, no? La Rosa, la dubte ofèn, Joan? Esclar, mira, És que la compro 3 dies abans de Sant Jordi, Costa 1 euro. Si la compres el mateix dia de Sant Jordi són 6 euros, No ens ho podem permetir. Però que no veu que aquesta Rosa està pansida, No, ara les fan així, El canvi climàtic, Les treuen putrefactes, Però fa molt bona olor, mira. Ai, va. Pues a mi me gusta, Quina bona olor. Segueixi